Bon dia, bon dia. Ara estava cuinant això i dic, vaig ensenyar-los. A l'últim vídeo us vaig ensenyar que vaig comprar un munt de carn de vedella i dic, ostres, vaig provar de fer les mandonguilles, que a casa sempre les hem fet de tocino, però, bueno, he fet la mateixa recepta, però de vedella. Que els hi posem les de vedella, he ficat ou, he ficat una miqueta de ratllat, què més? All i una miqueta de canyella. I després les he enfarinat, per això estan així blanquetes. I ara les couré amb oli d'oliva, que aquí l'oli d'oliva és un tesoro. A veure com me queden. Que m'acabo de trobar una aranya mentre estava netejant el terra. Mira, mira, mira. Mira-la. Està una mica raquítica. No sé si matar-la, perquè dic, potser es menja els mosquits, però amb l'esquifida que està, potser és el mosquit el que es menjaria l'aranya. No sé. Jo crec que l'assassino, Ja he cuit totes les mandonguilles. No estan al 100% fetes, perquè com encara les hauré de posar un altre cop per fer-les amb la salsa, doncs estan com per dins mig cruoses. I ara, amb l'oli que ha sobrat i doncs els sucs i aquestes coses de les mandonguilles, faré la ceba. A veure. Per sorpresa meva, aquesta llauna de tomaca no té arbre fàcil i jo no sé utilitzar el cosito aquest que tinc aquí. On està? Això. Què és això? Com s'utilitza això? A veure, per favor, ajuda. Per favor, un aplauso a l'obra d'art que acabo de fer. No m'he tallat, no m'he fet mal, no he trencat la maquinita esta. Succés total. Ole tu, ole tu. Així està la situació de la ceba i ara li afegiré una miqueta d'all, del picadet, que per cert el compro ja picat. O sigui, més còmode no pot ser. El següent, la tomaca. Que, a veure, què tal? S'ha de dir que jo soc molt maniàtica amb tema tomaca, que jo soc de les que només comprava tomaca solís, però òbviament aquí no hi ha tomaca solís, així que m'hauré d'adaptar a el que hi hagi. Ara faig la tomaca una miqueta i després hi afegeixo caldo, que crec que el tinc de pollo, perquè és el que hi ha. Vale, he afegit el caldo i ara esperaré que això comenci a fer bombolleta i afegiré la patata. Quan la patata estigui una miqueta feta hi tornaré a afegir les mandonguilles. Deixaré que faci després xup-xup un rato i tal i ja estarà. O sigui, que més fàcil impossible. La situació mandonguillil està així, que ara baixo aquí al 2 perquè faci xup-xup poquet a poquet. I el que no sé és si he de tapar o no he de tapar. Jo crec que taparé. Així tapo. I ja està. I de mentre bulliré uns ous durs per ficar-los després aquí. Extra de proteïna. Sobre el tema de la dieta. No estic fent una dieta. Tampoc m'estic passant. O sigui, no vaig al McDonald's cada dia, ni estic menjant donuts cada dia, ni estic menjant les cotxinades que molts de vosaltres esteu dient que menjo. No és veritat. El que sí és veritat és que no estic seguint la dieta que em van fer. Estic seguint l'entreno, perquè l'entreno no m'he saltat, però no estic seguint la dieta. No estic controlant els carbohidrats que hauria de menjar, no estic pesant el menjar, i segurament no estic menjant la proteïna que hauria de menjar tampoc, però no m'estic passant. No crec que hagi pujat de pes,
Segur que no he baixat, això, vamos, per suposat que no he baixat, però no crec que m'hagi engreixat. Ara, he de dir que no tinc bàscula, no lo sé, són tot suposicions, espero que no, i suposo que d'aquí poquet ja intentaré començar una dieta com Déu mana, però per ara faig el que puc. ¡Estoy haciendo lo mejor que puedo! Una de les cosetes que faig per controlar la quantitat d'arròs que menjo és que faig 2 tassetes d'arròs, o un cop està fet l'arròs, me divideixo aquestes 2 tassetes en 4 i quan està ja una miqueta fred ho fico al congelador i així cada cop que vull arròs ho tinc ja per porcions i només menjo aquell paquetet d'arròs. Ja està, perquè si faig arròs cada cop que tinc gana, al final acabo menjant una cosa d'aquestes senceres i no és bueno. I l'altre tema que faig per no menjar tanta cotxinada és que me faig jo la semicotxinada. He comprat diversos ja d'aquests, que són molt fàcils, segueixes el que et posen aquí i punto pelota. I a més hi afegeixo la proteïna, així que m'acabo fent els muffins d'això i li afegeixo la proteïna. I com sóc una pobra desgraciada i aquí no tinc res, només tinc aquesta bandejeta de muffins, que són per 6. I aquí posa que puc fer fins a 24 cupcakes amb això. Així que hauré de fer unes quantes tongades. Que per cert, la rosera ja ha acabat i ara deixaré que això refredi una mica i ho separaré en 4 porcions i aniran cap al congelador. I no és per res, però les meves mandonguilles tenen pintaza. No sé si estaran bones de sabor, però per ara bona pinta fan. Ja se'n van cap al forn i 20 minutets. Ale, hasta luego. Vale, l'arròs ha refredat una mica, així que anem a tirar-lo aquí i el dividim en 4 amb el meu mega cuchillo. Así que aquests són els paquetets que he fet, que són els 4 trossos de l'arròs, i els posaré cap al congelador. Així quan vull acompanyar algun menjar amb arròs, doncs ja està com la ració ja està feta. Així que els fiquem cap aquí dins, cap al congelador. On està l'altre? Aquí i aquí. I cap aquí. Ja està. Això després per coure-ho només són 2 minutets al microondes i ja està. I els muffins també ja estan. Ara els trec. Queden super esponjosetes i super bones. Jo no sé què els hi posen en aquelles caixes que ja he preparat, però és que no la pots cagar. Cosa que jo, tema de reposteria, sempre la cago, o sigui, no em queda mai res bé. I li he posat les pepites de xocolata, perquè sí. Boníssim. A few moments later. I don't know what that is, but it's pretty good. That was a potato. No, the thing with the beef. The thing with the beef? There's of course, a beef flavor and there's something else. Like spices and other stuff. Okay, review. Pretty unique. I like the taste. 5 out of 5. Value. 10 out of 5. We got this discounted meat. True. Yeah.